aquest any entra a la Fira de Novembre. Primavera de 2020. La pandèmia del coronavirus ha provocat que la fauna hagi guanyat terreny a l'home. Quedar-nos a casa confinats ha permès a la natura seguir el seu procés de reproducció sense cap interferència humana. La fauna ha tingut el període més tranquil de les últimes dècades. Al mes de març, els éssers humans vam abandonar les platges per confinar-nos a casa nostra, però la vida natural es va anar fent lloc a poc a poc. El corriol camanegre de nom científic Caradius alexandrinus és un ocell de mida a mig camí entre el pardal i l'estornell. El seu hàbitat principal són les platges de sorra. És una espècie protegida per llei, perquè en les darreres dècades l'ús recreatiu de les platges ha interferit molt directament en la seva reproducció. El corriol camanegre habita l'espai del litoral i prospera més en els espais de platja ben conservats i en condicions òptimes. La desembocadura del torrent de Sant Joan ha estat renaturalitzada en els darrers anys i s'ha protegit una zona que està servint perquè espècies protegides, com el corriol camanegre, puguin realitzar la posta d'ou sense cap tipus de perill. Així mateix, les diferents aus migratòries que sobrevolen el Garraf s'aturen en aquest espai durant el transcurs del seu trajecte. Actuacions com les del torrent de Sant Joan han afavorit crear un hàbitat adequat que permet que les espècies tornin soles. La pandèmia ens ha portat una emergència sanitària, però no podem oblidar-nos que estem immersos en una emergència climàtica i que calen actuacions en tots els àmbits per fer-hi front. Un d'ells és la protecció d'hàbitats, ecosistemes i espècies per minimitzar la pèrdua de biodiversitat del planeta. El que ha passat a Vilanova durant i després del confinament és la història d'un experiment no programat i que ha donat uns resultats espectaculars. El govern d'Espanya decreta l'estat d'alarma per la pandèmia mundial de la Covid-19. Es limita la lliure circulació de la ciutadania i es decreta el tancament de la majoria de l'activitat econòmica. Durant tot el període de confinament, per la prohibició d'accedir a les platges, es desconeix l'estat i l'evolució del corriol camanegre. Després del període de confinament, s'inicien les primeres observacions ornitològiques a l'espai de la desembocadura del torrent de Sant Joan i al llarg de tota la platja de Ribarroges. Es detecten 4 parelles i 5 polls en l'espai de sorra de la platja de Ribarroges, fet que confirma que hi ha activitat reproductiva en actiu i que ja s'han produït les primeres postes amb èxit. Seguint el procediment empleat l'any anterior, es procedeix a cordonar 2 grans àrees de sorra, amb perímetres aproximats de 200 metres cadascuna, amb la col·locació d'estaques de fusta i cartells informatius. Obren les platges de Vilanova i la Geltrú. Per decisió de l'Ajuntament, l'obertura es fa amb una restricció d'horari i usos que van lligats a les diferents fases del desconfinament. Queda prohibit el bany i l'accés de gossos a la platja. S'inicia la posada en marxa d'un grup de persones de la xarxa de col·laboració ciutadana creada arran de l'estat d'alarma de la Covid-19. Diverses entitats locals, amb el suport polític, prenen part i es vehicula la coordinació d'aquests col·laboradors entre el Servei de Participació i el Servei de Medi Ambient. Es posen en marxa els torns de vigilància de les persones voluntàries de la xarxa de col·laboració ciutadana. S'organitzen torns de 2 hores aproximadament per persona amb l'objectiu de cobrir les màximes franges horàries. Les seves funcions són tasques de sensibilització de la població cap al medi i la fauna, informant de la presència del corriol com a espècie nidificant i especialment evitant l'entrada de gossos als accessos de la platja de Ribarroges. Es detecta per primer cop un niu amb posta activa. Es detecta la presència de 3 nous polls resultants d'una posta no identificada, possiblement a l'interior d'algun dels tancats provisionals. Per primer cop i de forma excepcional es detecta un adult i un poll de corriol camanegre a la platja del Far. És el primer cop en què es detecta i es constata activitat reproductiva de l'espècie en aquesta platja. En aquesta data es detecten 3 polls de corriol petit a la platja llarga. En aquestes dates es confirma que hi ha 2 nous nius amb posta activa molt pròxims als límits dels tancats provisionals, pel que es procedeix a ampliar-ne el perímetre de forma curosa, procurant no generar molèsties als exemplars amb conducta reproductiva. El 5 de juny es detecten 3 nous polls resultats d'una posta exitosa. Es posa en funcionament el Servei de Vigilància i Informació a les platges de Vilanova i la Geltrú,
realitzat per l'associació Adulis. Entre altres funcions, fan un seguiment i un manteniment dels tancats de protecció del corriol camanegre, així com un seguiment de l'espècie i la col·locació de cartells informatius. Tenir molt a prop de la ciutat fauna salvatge coexistint amb nosaltres, ho hem de considerar tot un luxe. Tenir imatges a ull nu del corriol és un regal si pensem en la distància que cal recórrer per anar a llocs allunyats per veure fauna protegida. Localitzat un niu amb posta activa pròxim a la passera que condueix a l'escultura de la Pasifae, comportament observat també de forma excepcional el darrer any. S'obren les platges al bany a tot el municipi. Es posa en marxa el Servei de Vigilància i Socorrisme i obren al públic els xiringuitos. La platja de Vilanova es tanca durant la nit de Sant Joan i, per tant, no s'hi pot celebrar la revetlla. Amb aquesta mesura, queda garantida la protecció dels tancats i de l'espècie i evitant impactes directes. Es detecten 3 nous polls a la zona de la passera de la Pasífai, procedents del niu detectat en l'indret. Es procedeix a ampliar novament el perímetre del tancat per evitar la circulació de vehicles a l'entorn. Durant tot l'estiu, se segueix recopilant informació del detall de l'evolució de l'espècie i es realitzen avisos, gestió i millores dels tancats del corriol en totes les platges de Vilanova i la Geltrú. En aquesta data, el Servei de Medi Ambient dona per finalitzat el període de reproducció i nidificació de l'espècie. L'èxit d'eclosió, registrat a Vilanova l'any 2020, en les 11 postes, és d'entre el 76 i el 83%. Un rècord històric que multiplica per 3 les 4 postes registrades l'any anterior. Pel que fa a l'èxit reproductor, aquest any s'ha comprovat l'embolament de 18 juvenils en els 11 nius controlats, un 1,64 juvenils per niu, molt per sobre de la mitjana, que és del 0,55. Les dades registrades a Vilanova estan molt per sobre de la mitjana de l'espècie. Està clar que en les primeres postes hi va haver un efecte positiu del confinament, mentre que en les segones, la clau podria estar en el control dels gossos. L'entrada a les platges està prohibida per ordenança durant tot l'estiu. Malgrat tot, hi ha persones que infringeixen aquesta norma. En altres municipis que van adoptar mesures similars, l'entrada de gossos no es va poder controlar i no van obtenir els espectaculars resultats registrats pel corriol camanegre a Vilanova i la Geltrú. A Vilanova i la Geltrú s'han anat transformant les platges en projectes de renaturalització. Aquest ambient favorable, juntament amb una millor gestió de les platges, com pot ser la disminució mecànica i controlada de la sorra, i afegint mesures de seguiment i actuació ambiental per preservar els nius i punts sensibles, ha donat els seus fruits. La lliçó que podem aprendre de l'experiència viscuda és que també podem conservar, protegir el medi ambient i la fauna i alhora fer activitats humanes que puguin coexistir, abaixant el ritme del nostre impacte i replantejant què i com ho fem. Si som curosos i preservem el nostre entorn adequadament, totes les espècies podem tenir-hi cabuda. La resiliència dels sistemes naturals encara existeix, encara és possible, és revertible en alguns indrets. L'experiment imposat d'aquest 2020, fruit de la pandèmia, ens dona més pistes, més reptes, per poder prosseguir en la protecció del corriol camanegre a les platges de Vilanova i esdevenir un punt dins la costa catalana important en la preservació i nidificació d'aquesta au tan peculiar. I així, preservar la biodiversitat i actuar davant l'emergència climàtica.